La història de Recaredo no s'entendria sense el paper que van fer les dones. I hi va haver tres dones importants, diguéssim, no? Que va ser l'àvia Antònia, l'àvia paterna, la mare, i també l'àvia materna, l'àvia Lola, Dolors, l'àvia materna, pagesa, de les seves vinyes que ells cuidaven, pues se'n sortia els grans reserves de Recaredo. L'àvia Antònia, pues, és la que estava aquí al telèfon, contestava el telèfon, anava allà amb el meu pare, Josep, que hi ha algú que demana unes caixes, i el meu pare corrents, escolta, que tinc un pedido avui. També feia molta mitja, o sigui, ens feia els mitjons per l'hivern no tindre fred, uns guants de llana, que també servien per quan baixàvem ampolles amb la corriola i el cistell, doncs per frenar el pas del cistell que baixava de cop avall. Portava l'hort que teníem aquí darrere, tenia una fortalesa enorme, i la mare pues, era pues, un correcaminos, feia una mica de tot, igual etiquetava, com posava morrions, com rentava botelles, i a més pues, la feina de la casa, que això comportava pues, amb tres fills, pràcticament. A part d'això, doncs, ella era la catadora. O sigui que quan presentàvem un nou tiratge o el que sigui, primer el tractava ella i si deia que estava bé, doncs, cony, en sabia. I la creies, perquè, doncs, vale, veies que, pues sí, que era bo. Des de que devia estar dintre el ventre, ella treballava. O sigui que ja ens portava, es pot dir, treballant. Bueno, l'equip de Recaredo en aquella època més aviat era de dones, perquè hi tenies molta confiança, perquè tenien aquell punt dels detalls i doncs, hi confiaves molt en elles. Les condicions de treball eren uf, fora de tot normal. Pensem que les botelles es rentaven, era botella de recuperació amb etiqueta, es posaven uns safarejos amb aigua freda, tenia una olla d'aigua calenta al costat i quan les mans es quedaven morades, potia les mans allà dintre, no? Rentar botelles, sobretot etiquetar allà on sota, on escrivia per allà sota i fotia un fred que pelava. Elles en sabien molt. Van ser molt importants aquests moments amb aquestes dones.